Núria Marín. Res Vega. Gràcies. Gràcies per presentar aquesta moció i diria que m'uneixo a la tristor i al cansament que expressaven els companys Francesc Gavarrell i Sergi Talamonte. Realment no em podia imaginar mai que tornaríem a estar on som. Els plantejaments que propugnen públicament una involució educativa uniformitzadora, l'adoctrinament ideològic, la generació de sospites i denúncies i la segregació lingüística volen posar en risc el model educatiu català compromès amb la igualtat d'oportunitats. I no ho dic jo, això. Ho diu un estudi realitzat per l'Institut Bofill, gens suspecte de ser independentista. El mateix text defensa que les escoles catalanes han ajudat a generar la societat actual, plural, diversa, amb criteri i amb uns principis de convivència sòlids. I continua, aquest model educatiu fa una aportació molt positiva al procés de creixement dels nostres fills. Això ens ho diu el portaveu de la Coordinadora d'Associacions de Senegalesos a Catalunya. No ho dic jo, tampoc. I ha recalcat que la no segregació lingüística és una garantia de convivència i d'integració per a les persones migrades. Mal els pesi alguns, la immersió lingüística i el seu poder cohesionador és un dels arguments més potents en la defensa de l'escola catalana, ja que ha donat com a resultat una societat plenament bilingüe. Ja sé que per més dades que donem, alguns continuaran amb la seva dèria involucionista, però no me'n puc resistir a donar-ne. La Fundació Bofill ha portat un estudi fet a partir de dades del Ministerio d'Educació on es demostra que els infants que estudien a Catalunya obtenen resultats similars en les proves de castellà, independentment de si la llengua materna és el català o el castellà, i resultats similars si comparem el català i el castellà. El que sí que influeix decisòriament en el rendiment escolar és el nivell socioeconòmic de les famílies, però no el seu origen. Un altre informe aportat per la mateixa entitat, repeteixo, gens suspecte d'independentisme, també amb dades del govern espanyol, reflecteix que els infants catalans tenen el mateix nivell de llengua castellana en comunicació lingüística que els alumnes de la resta de l'Estat. Sí, només cal que miri, no faci així, senyor Córdoba, només cal que miri el resultat de l'ESPAU. Només cal que miri els resultats de l'ESPAU de cada any, d'any rere any. Millors notes de castellà que de català. Però és que el ple del Congrés va aprovar a última hora de dimarts, per sorpresa, i gràcies al vot a favor del PSOE, una proposta d'Esquerra Republicana de Catalunya per reprovar el ministre d'Afers Exteriors, senyor Alfonso Dastis, per mentir pública i deliberadament sobre el no ensenyament del castellà a l'escola pública catalana. En les seves recents declaracions i entrevistes a l'estranger. Per això, val a dir, i s'agraeix, ha comptat amb el suport dels socialistes, Units Podem, En Comú, Esquerra Republicana, que és la proposant, PDeCAT, Compromís i Bildu. Ves per on el PNB s'ha abstingut. Però només el PP i Ciudadanos hi han votat en contra. Un segon punt de la moció, també aprovat, expressa el suport del Congreso al model de l'escola catalana i la immersió lingüística. En canvi, malauradament, el tercer, que exigia el cessament immediat del senyor Dastis, no ha superat la majoria. Però és que aquests dies el síndic de Greuges, senyor Rafael Ribó, recorda i va recordant que els informes de la Unió Europea avalen el sistema català per la seva qualitat, equitat i capacitat d'integració. Sí, no faci així, sí. Ah, clar, ni legal ni oficial. Molt bé.
Tranquil, tranquil, que ara anem per l'adoctrinament. Mirin, adoctrinament és el que van patir una bona part de generacions educades durant el franquisme. I ves per on han sortit independentistes. Guaita, que malament que ho van fer. Si no fossin tan greus les acusacions d'intoxicacions, n'hi hauria per riure i tot. De veritat es creuen el que diuen? De veritat el senyor Rubio adoctrinava els seus alumnes? Jo vull creure, no, estic segura que no. Vale? Algú de vostès en coneix algun? Jo no en conec cap. I com a professora m'ofèn que companys de vocació i de professió se ho creguin i ho repeteixin com un mantra. Sí, escola Goebbels. No li dedicaré més temps a rebatre aquesta absurda i contaminant acusació, perquè, entre altres coses, tot allò que puguem dir, vostès ja ho saben. I perdonen l'expressió, se'ls infot. Senzillament, com deia el nostre enyorat Ovidi, hi ha gent a la que no li agrada que es parle, s'escrigue o es pense en català. Però resulta que és la mateixa gent que no li agrada que es parle, que es pense, s'escrigue en qualsevol llengua. Tot el nostre suport als mestres, professors que ens ajuden a créixer, a parlar, a escriure i pensar.